Hola, avui us explicaré un conte d'un nen molt petitet, en Patufet. Doncs vet aquí que una vegada hi havia una mare, hi havia un pare, que tenien un fillet molt petitet, tan petitet com un cigronet, i li deien en Patufet. En Patufet era un noi molt eixerit, que encara que fos petit, tot ho volia fer. Tot. I un dia la seva mare, que estava cuinant, va sentir a dir en Patufet: «Oh, i ara que estava fent el dinar, no tinc safrà. Hauré d'anar-ne a comprar». En Patufet de seguida que ho va sentir va dir: «Mare, ja hi aniré jo a comprar, No, Patufet, que tu ets molt petitet i la gent pel carrer et podria trepitjar. Mare. I tant ho va demanar que al final li va deixar anar. I en Patufet, tot decidit, se'n va anar de seguida cap a la botiga. I quan va ser a la botiga es va posar a cridar: «Hola, senyor botiguer! Vull una paperina de safrà! I el botiguer va sortir i va començar a mirar. No veia ningú, només sentia una veueta que deia: «Vull una paperina de safrà!» I així que el botiguer, allà on va anar a veure una moneda, i va deixar una paperina de safrà. I amb la paperina de safrà, en Patufet se'n va anar a tornar cap a casa seva. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. I va arribar a casa i la mare, quan el va veure arribar, es va posar molt contenta. «Oi, que bé que ho has fet, Patufet, molt bé. Ara podré fer el dinar i portar-lo al pare, que està treballant allà dalt a la vinya». «Ai, mare, voldràs que li porti jo?» No, va dir la mare. No, que ets massa petit i el cabàs és molt gran i no podràs portar-lo perquè pesa molt. Va, mare, que sóc molt fort. I en Patufet va anar a buscar el cistellet, se'l va carregar a l'esquena i se'n va anar cap a la vinya on estava treballant el pare. I caminant pel camí, en Patufet anava cantant: «Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet». Però de cop i volta es va posar a ploure molt. Molt. I en Patufet què va fer? Es va posar sota una col, allà ben amagadet, a sota una col, perquè passés de ploure i així es pogués tornar a caminar cap a la vinya, per a la vinya on treballava el pare. Però vet aquí que per allà va passar un bou gros, amb molta gana, que quan va veure la col tan gran i tan verda, va fer una mossegada, un nyam, i se'l va menjar sencer. Es va menjar en Patufet, es va menjar el cistellet, s'ho va menjar tot. I tan content se'n va anar a passejar per allà. El pare, que feia estona que esperava, ja estava nerviós. «Ningú em porta el dinar avui. Aquesta dona no se'n deu ben recordat. Me'n vaig cap a casa». I se'n va anar cap a casa a dir-li a la seva dona que encara no tenia dinar. I la dona, que el va veure arribar, diu: «Ai, què fas aquí?» «Oh, és que com que no m'has portat el dinar, el vinc a buscar». No, ha vingut en Patufet. En Patufet t'ha portat el dinar. Ai, si allà no ha vingut pas. Anem-lo a buscar. I se'n van anar a buscar en Patufet. I mentre buscaven en Patufet anaven cridant: «Patufet, on ets? Patufet, on ets?» I en Patufet, que els sentia des de la panxa del bou, deia: «A la panxa del bou, que no neva ni plou!» Ho has sentit? Diu que està a la panxa del bou. Busquem un bou. I van començar a buscar un bou. De seguida van veure un bou molt gros, i van tornar a cridar: «Patufet, on ets?» I en Patufet, des de la panxa del bou, deia: «A la panxa del bou, que no neva ni plou! Quan el bou faci un pet, sortirà en Patufet!» És veritat, aquest bou ha de fer un pet. Així que li van començar a donar vinga cols, fins que el bou finalment va fer un pet. I va sortir en Patufet. I el pare i la mare li van fer una abraçada
I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.